L'escola Pau Casals de Gràcia s'ha convertit en un mar d'estels amb missatges de pau amb motiu del Dia dels Drets Humans. El centre ha estat l'escollit per l'acte central a Barcelona de l'activitat Fem Volar Estels, que ha organitzat el Departament d'Ensenyament en el marc de la celebració del tricentenari del 1714. Ja quan vam plantejar els actes del tricentenari, ens va semblar que un dia adequat era el Dia Internacional dels Drets Humans, coincidint també amb aquell edicte que va fer el governador militar de Barcelona el 1775, en què prohibia fer volar estels doncs per qüestions de seguretat o per qüestions que no s'enviessin missatges, diguéssim. Els nens i nenes del Pau Casals Gràcia han estat treballant durant el curs en els drets dels infants i ells mateixos han triat els que els semblaven més importants per llegir davant tota l'escola en el Dia Mundial dels Drets Humans. No és ni l'aspecte exterior ni les idees. De la família. Tenen dret a tenir una casa. A que els estimin. Van des de formes de petons, des dels més petits, amb dibuixos, amb paraules o frases, algunes frases molt reivindicatives. La imatge del dia ha estat aquesta, estels de totes les mides, colors i detalls, amb els millors desitjos del Pau Casals Gràcia. I per fer-los arribar ben lluny, han enlairat de manera simbòlica un sol estel, enmig del pati ple d'infants satisfets de la feina feta.